Els alumnes de quart de l'ESO de l'Institut El Suí de Cardedeu estan creant les seves pròpies aplicacions mòbils. El procés que duen a terme s'inicia amb el sorgiment d'un problema quotidià que es resol a través d'una app construïda amb l'App Inventor. Més enllà del contingut informàtic, el projecte treballa la cocreació, la creativitat i l'emprenedoria, ja que els alumnes també han de dissenyar un model de negoci. Hi ha des de problemes quotidians, com podria ser un despertador, fins a problemes relacionats amb aficions que tenen, com una aplicació per donar promoció a un equip d'esport. Hi ha diferents en funció una miqueta de les aficions que tenen els alumnes, els seus interessos i les problemàtiques mateixes que tenen en les seves rutines. La nostra aplicació servirà per calcular el preu final d'un producte mitjançant el preu inicial i el descompte que t'apliquin. Aquesta proposta didàctica està endinsada en el programa M-Schools, promogut per l'Associació d'Operadores Mòbils, la GSMA, i la Generalitat de Catalunya. La iniciativa forma part de l'àrea de M-Education de la Mobile World Capital Barcelona.